tingui l'amabilitat de deixar-me. L'arquitectura i el teatre s'uneixen per reviure les escenes d'estiuets a Cardedeu. El Museu Arxiu Tomàs Balvei ja fa 6 anys que proposa una ruta arquitectònica pel poble seguint les obres de Manel Raspall. L'itinerari, que arrenca el mateix museu, compta amb l'amenització del grup Art Escena, un col·lectiu de mans del teatre que barreja generacions. L'objectiu que teníem com a associació era doncs, fer un teatre social que comportés una cohesió, no? I una implicació de, sobretot de gent de diferents generacions, o sigui, de nens de partir de 5-6 anys fins a gent gran de 70-80. En algunes de les parades del passeig, els actors escenifiquen escenes vingudes d'una altra època, concretament de l'obra de Carlo Goldoni, Els estiuejants. La veritat és que a mi m'aporta el fet de veure el teatre amb un ventall molt més gran. És a dir, no el teatre només en teatre, sinó que també com l'arquitectura, com una passejada que bàsicament és cultural, que la gent conegui l'obra del Raspall, a més, inclòs amb tot això hi ha teatre. La història d'aquestes escenes fa avançar la ruta que descobreix el Cardedeu modernista mitjançant les cases d'estiueig.